Posa't ben còmode, tanca els ulls i comença a fer algunes respiracions més profundes. Inspira i expira. Ves-ho fent unes quantes vegades. I ara visitaràs un lloc tranquil a la teva ment. Imagina un espai on et sentis totalment en calma. Un espai que et convidi a la relaxació. Aquest espai pot ser un jardí, un lloc amb un paisatge ben maco, un lloc on t'imagines estar encara que no hi hagis estat mai. O també pot ser un lloc a la teva llar. A l'entrar en aquest espai, imagina que estàs alliberant totes les angoixes, totes les preocupacions, les pors, l'estrès. Tot se'n va quan estàs en aquest espai. Mira al voltant d'aquest espai on ets i fixa't en els detalls. Quins colors hi ha? Quines textures? Quina olor fa? Què sents? Observa què hi ha davant teu en aquest espai. Podries tocar-ho? Com et sents? En aquest espai especial ningú et pot fer mal. Nota com els dits dels peus, els teus peus i els genolls estan més relaxats. Nota que les teves cames, la teva pelvis i la part inferior de l'esquena es relaxen. Relaxa també la panxa i el pit i sent com el teu cor s'omple d'amor i de compassió. Nota que les espatlles i la part superior de l'esquena alliberen tensió. Nota com la teva cara, els teus ulls i el teu front es relaxen. El teu cos, la teva ment i el teu esperit estan ara abraçats suaument per la tendresa i l'amor. Queda't en aquesta sensació i recorda que pots tornar i relaxar-te en aquest espai tranquil de la teva ment en qualsevol moment. Ara repeteix internament: estic en pau i puc relaxar-me aquí i tornar-hi sempre que vulgui. Estic en pau, puc relaxar-me aquí i puc tornar-hi sempre que vulgui. Queda-t'hi fins que et tornis a sentir la meva veu.
Vis prenent consciència del lloc on ets. Pots obrir els ulls, bellugar els dits de les mans, els dits dels peus, badallar. I mica en mica va sortint d'aquesta relaxació. Gràcies.